d'haver posat un com sea. Ahora se ha fiado con ella, ¿no? Mira, se han posat les ampolles del xatràs a darrere. No, tranquilo. Mira que surt això. Que pesa, i tant que pesa. Si no, será para que grabe. Els dos. S'han de saludar. Ah, que van tots capítols.